Benvinguts a l'actuació que fem avui a Girona en motiu de Temps de Flors. Acabem de fer història. Acabem de descarregar el 3 de 8 més matiner de Marrex. I bé, estem actuant també amb els Segals d'Osona i els Xics de Granollers, tots uns clàssics d'aquesta temporada que ens estem trobant a força places. Esperem que us agradi l'actuació d'avui. Aquí tornem a ser amb la Lucy, una de les baixos més veteranes de la colla. Lucy, ens deies que feia, bueno, gairebé des dels inicis de la colla, que vas entrar, que vas començar fent de crossa, continuació de baix, i bueno, quines han estat les grans fites que has fet com a baix? Como de bajo he hecho el, bueno, he hecho el 5 de 7, 4 de 7, torres, y lo que más ha sido el pilar de 6. Pilar de 6. Pilar de 6. Que por la historia soy la única mujer en la historia que hace debajo en un pilar de 6. Molt bé, doncs enhorabona. I aquest any continuem assajant, no? El pilar de 6. Sí, sí, porque ahí estoy haciendo el pilar de 6 y si se puede el pilar de 7, que tengo ilusión. Clar que sí. Yeah.
estem aquí a Temps de Flors, una diada important dintre del nostre calendari, una diada amb molt de públic, i de part de tota la colla i en nom meu volia agrair a una gent molt important que fa de la colla que pugueu veure avui aquesta transmissió en directe, aquest 3 de 8, i tota la diada va dedicada a vosaltres, que no em barrec. Molt bona feina i seguim així. On fire! Thank you.
No ve bé. Que me vine endavant. Sí? Vale, cua, ets tot! Vinguda! El pitó! A veure, no, no! matiner de la nostra història. Felicitats a tots, hem de seguir així, intentar portar la clàssica de Granollers la setmana que ve. I felicitats a l'equip de Marrecs TV o de Canal Marrec per al primer streaming en directe de la temporada. Enhorabona a tots!